Hola de nou, benvinguts a tots i totes, altra vegada a Sentim la Festa. I ara, després de viatjar a Onil, doncs anem fins a la localitat d'Alcoi, i és que nosaltres hem estat amb Raül Llopis, que és el regidor de Cultura de la localitat, per parlar amb ell de diverses coses. D'una banda, de com ha anat eixa exposició sonora anomenada Sons de Festa. Després també recordem eixe cartell solidari de Lluís Sanus, també parlem amb Raül sobre eixe cartell tan especial per a tots nosaltres. I també finalment parlarem amb ell d'eixos concerts d'exaltació festera que s'han presentat a la localitat i que tindran lloc al llarg del mes de maig, així que dins entrevista. I ara se n'hem vingut fins a l'Ivam Cada del Coi perquè estem amb Raül Llopis, en el que anem a parlar d'algunes cosetes referents a la festa. Hola, benvingut. Moltes gràcies. Què tal, com estàs? Molt bé, la veritat és que molt bé, molt content. Bueno, jo volia primer parlar d'on estem ara. Ja va fer referència Rubén a aquesta exposició sonora en el seu programa, però bueno, també parlar un poquet de com ha sigut aquesta iniciativa de Sons de la Festa 2021. Pues la veritat és que tot un èxit, ha sigut un reguer de gent el que ha vingut fins a aquesta sala per a submergir-se a aquesta immersió sonora, i la veritat és que estem molt contents, sobretot per l'artista, per Edu Comelles, i també per la instal·lació, perquè moltíssima gent de la que ha vingut a aquesta sala no havia vingut ni tan siquiera a la sala. Moltíssima gent la que ha vingut fins ací, una iniciativa que a lo millor podria repetir-se el proper any, no ho sé. Esperem que no, i esperem que siga perquè Sons de la Festa estiguen en el carrer, no perquè no vulguem o no tinguem la voluntat de fer una acció així. Sí que hem contemplat el que possiblement el que és el mercadet d'art que hem fet associat també a Sons de la Festa, que es dia Paisatges de la Festa, sí que es puga fer any rere any, sobretot també per l'èxit que han tingut els propis artistes en venda d'obres seues, i que pensem que és una forma també de que un espai com és aquest, un espai dedicat a l'art, pues siga referència dins de les dates de la festa com per a visitar-lo. Aleshores, pues, en aquest aspecte sí que esperem tindre alguna iniciativa. En el que és l'aspecte de la immersió sonora, espere que l'any que ve puguem gaudir-ho en el carrer. Com va anar ixe mercadet d'artesania? Pues un èxit, la veritat és que ha sigut un èxit, perquè per una banda nosaltres el que vam fer és fer una convocatòria interna a través de tots els artistes que estan dins de la plataforma IndustriArt, per a que d'una forma prou acotada poguérem a lo millor abarcar uns 8 artistes, una cosa així, de tots aquells que volguérem vindre. Aleshores van fer la convocatòria entre 100 i pico que tenim, i sí que és veritat que es van presentar 6 inicialment i se'n van sumar 3 a posteriori. Una vegada ja tenien la convocatòria tancada, però teníem l'espai per a poder-ho dur a terme, i la veritat és que ha estat molt bé. Una, perquè el món de la festa estava molt necessitat d'activitats i d'accions, i ha sigut com l'Ivam Cada del Coi ha sigut com un punt d'encontre entre gent del món de la festa, no? Han pogut visitar els artistes. Quants artistes? Qui eren els artistes convidats? Bueno, ahí teníem des de Ignacio Trellis, Juan Climent... Arjona també. Arjona va ser dels que es va sumar, com és ell, no? Espontani, a través de Vincent Company, que la veritat és que és un tio que en l'Ivam Cada del Coi està molt relacionat, li va proposar a Arjona, i Arjona, ell i Lucio, pues, lògicament en PAC se'n van vindre. Després teníem a Gabriel de Tomàs, teníem a Pep Cantó i teníem a Orfeo Soler també, que vull dir que teníem una amalgama d'artistes molt diferents en lo plàstic, en lo artístic, i que pense que ha donat també una opció a una experimentació, a algo que, com bé està dient, possiblement vaja a quedar-se i ho millorem, ho fem més gran si cap, perquè pense que va ser una forma de que puguem conèixer l'obra que fan cada un dels artistes, que nosaltres ja això ho intentem, ho treballem a través de la plataforma IndustriArt, però a banda d'això el que vam veure era que n'hi ha una possibilitat de venda sempre que facin un producte prou acotat en els paràmetres econòmics de la situació en la que estem,
i que pugui ser molt, que es donin resultats econòmics als artistes. I sí que la veritat és que vam veure que és algo que serà recurrent a 3 anys. Com estava plantejat el mercadet? Els pintors podien treballar en directe? No sé. Bueno, torne a comentar-te que saps que artistes com en tenim de totes formes, per exemple, en el cas d'Arjona, pues, com ell és tan anàrquic i ell fa el que creu, ell va considerar que el millor era portar conjuntament amb Vincent i amb Lucio el que ja vam experimentar en una acció també anterior, fa 2 anys, d'un mercader que vam fer que es deia Triologia, val? I vam portar aquest material i després Manolo va portar les seves aquarel·les, els seus rotuladors, i va començar a fer dibuixets a tot Cristo, com habitualment fa. Pues va ser una experiència molt xula. Després n'hi havia un poc de tot, no? Estava Caro Guarinos, per exemple, també, que ella es va dedicar amb una modelo a fer un retrat. O, per exemple, teníem el cas d'Ignacio Trellis, que hi va portar tota l'obra impoluta en els seus marquets i tot el tema, i es va posar per a que la gent poguera conèixer l'obra. O el cas, per exemple, de Juan Climent, que va fer una quantitat de bastidors muntats en diferent obra entorn a la festa, composant pues, un raconet on ell va poder estar. Vull dir, va haver qui ho va considerar fer de diferents formes, i això és el que volíem precisament nosaltres. La varietat. No? Correcte, això és el que buscàvem. Què dia la gent que s'apropava a ells? Buscava algo en concret? Es deixava un poc endur per lo que li dia l'artista? Bueno, saps que ara en aquest moment vivim una situació complexa en lo que és l'econòmic, no? I la gent, pues, lògicament, s'arrima a veure els preus o a consultar a veure dins de les possibilitats. Però també n'hi ha gent molt diversa, és a dir, també n'hi ha gent que la seva economia també és molt diversa. Aleshores, pues, n'hi havia qui venia i automàticament n'hi preguntava, dir, eixe m'agrada o eixe sóc jo, o este me'l vull comportar. Jo penso que així l'èxit està en el que estava comentant, en saber adaptar un preu per part dels artistes a una obra que pugui ser col·locada en un moment com és aquest. I de fet, nosaltres en la plataforma industrial ho hem estat explorant, ho hem estat treballant i ho hem traslladat als artistes. N'hi ha una part que es diu especials o especials, en el que anirem canviant. Vam tindre en el seu moment, a l'inici vam tindre un apartat de paisatges, ara en aquests moments, associant-ho a aquest mercader, vam tindre un apartat que era del món de la festa i els artistes podien col·locar. I el que volem és anar pues, canviant aquestes situacions, depenent també del calendari el que pugui donar-nos. Actualitzant-ho, no? La Fira Modernista, altres efemèrides que podem tindre en la nostra ciutat i que poden associar-se a les accions artístiques que aquests artistes poden arribar a fer. I pensem que pot ser un èxit, que ja ho està fent, tant la plataforma industrial com totes les iniciatives, tant de jornades que hem fet, de formació, com de jornades com pugui ser este mercadet, en el que s'ha donat una rentabilitat econòmica també. També ho necessita. No? Clar que ho necessiten, clar. També en relació al món de l'art, vam parlar també en aquest mateix programa amb Lluís Sanus. També ens va contar que gràcies també a l'Ajuntament d'Alcoi que va fer aquesta tirada de 500 làmines. Què pots contar-nos d'aquest projecte? Pues un projecte d'estos que solen fer-se en la nostra ciutat única i exclusivament. Això no es pot fer en ningú altre lloc. On veus aquesta bonomia i aquesta solidaritat per part d'un artista en el que pilla i diu, a veure, jo vaig fer això en el seu moment, jo això no tinc necessitat de tindre-ho i penso que algú ho té que tindre en sa casa. Vaig a fer una subhasta, vaig a traure-ho, ho trau, i ell mateixa va ser l'impulsor de que l'Ajuntament es sumara, no?, a aquesta iniciativa. Ell mateixa va llançar un guant, ell sap massa que a mi em costa poqueta picar-me, i ell va dir, ara el que hauria de fer l'Ajuntament és llançar una tirada de llàmines i que molta més gent es pogués solidaritzar, donant una aportació econòmica i al mateix moment tenint una rèplica d'aquesta obra, no? Vam parlar en el comprador o adquisidor de l'últim que va comprar l'obra, li ho vam proposar, li vam dir si mos donava el vistiplau, mos va dir que sí, i el que vam fer és fer una reproducció fidedigna a lo que és l'obra. Incluït el fluorescent. Amb un plus, que tu ho acabes de dir, amb un plus que era ixe, no? Amb un valor afegit a aquesta obra, que és que el cor i diferents reserves
de la pròpia obra, portaven aquesta reserva de fluorescent que és molt, vamos, que és molt característica, perquè precisament Lluís la va utilitzar en les dues obres que va fer, tant en la que va penjar damunt, en la façana de l'Ajuntament, com d'aquesta que ha venut ara. I nosaltres, lògicament, teníem que sumar-se a aquesta iniciativa. Encara estan venent-se llàmines. Sí, la gent, recordem que pot fer també el seu donatiu a través de Bizum. Correcte. I comprar aquestes llàmines. Correcte. Esperem que siga moltíssima la gent que col·labore, perquè al final és també en una finalitat solidària. Va parar a l'Economà de Càritas i nosaltres, lògicament, en Càritas fem moltíssima cosa. Una d'elles, sumar-se a aquest projecte, fer aquesta edició de les 500 llàmines i possibilitar també, com hem dit, en totes les accions que hem portat a terme des de l'àrea de cultura o des de l'Ivanka del Coll, a sumar-se a que qualsevol iniciativa cultural es pot associar a la festiva i d'aquesta forma no perdre la flameta de la festa. Impulsar un poquet. Correcte, aquesta és la iniciativa. Raül, ara mateixa estem mirant en aquesta exposició sonora que posa entrades, ¿vale? Estem escoltant esta música festera, esta marxa mora, i m'agradaria també parlar en tu d'aixos concerts d'exaltació festera que fa molt poquet vau presentar en roda de premsa. M'agradaria recordar les dates, quines són les bandes que participen. Bueno, pues en això també hem tingut que treballar moltíssim conjuntament amb les bandes, perquè les situacions han sigut totalment canviants. Inicialment, si recordeu, la primera cartellera que es va fer per a presentar tot el primer trimestre del Calderón es contemplaven els concerts en el Calderón. Imagineu-se com va canviar la situació, és a dir, la desfeta que vam tindre de tindre que suspendre o aplaçar coses. Clar, uns concerts que, per cert, acabarien en el dia de Rams. Correcte, estaven contemplats en les dates habituals, amb la reserva habitual que teníem en el teatre, i bueno, es van veure en la situació de que no es podien fer, de que no es podien fer en aquestes dates, de que no anaven a ser beneficiosos per a les bandes, tant en lo que es reporta econòmicament com en lo que es reporta també de beneficis, satisfacció pròpia, de quantitat de gent que es pugui veure. Anava a ser un aforo prou reduït i van començar a explorar la possibilitat d'altres formats. L'altre format que ens quadrava era allargar en el temps, és a dir, esperar-se fins a maig, que tingueren una opció de poder assajar, perquè això era l'altra problemàtica que tenien, que no podien assajar conjuntament en els seus locals, tenien que buscar els altres espais i tot el tema, i que no havien tingut temps de poder assajar. Aleshores, doncs, es van buscar totes les possibilitats i vam veure d'encaixar, conjuntament amb la meva companya Carol Ortiz, de Festes, la possibilitat d'encaixar aquests concerts d'exaltació festera, que l'any passat tampoc es van fer, que això també sí, és una cosa curiosa, amb fer-los en un espai en obert, dissabtes i diumenges, i intentant que fos al mes de maig. Pues això és el que van fer, veure la possibilitat, sense entorpir a les programacions que puguen haver en altres espais. Van contemplar el dissabte dia 8 i el diumenge dia 9. El dissabte dia 8 és la nova i és a les 7:30, val? Els que són dissabtes és a les 7:30 i els que són diumenges són a les 11:30. Val? Aleshores, perdona, a les 11, ho he dit mal, a les 7:30 i a les 11. El de les 11 del dia 9 és del Serpis. Després anirem a passar al dissabte, dia 28, que serà la Primitiva, i el diumenge, dia 29, que serà la Unió Musical. Val? Si, crec que ho he dit bé. Sí, si no, també ho recordarem, ho posarem també al programa. És que són tantes dates que al final... De totes formes, el que estem parlant, és a dir, el que es planteja és un aforo un poc més ampli, on perfectament ja no ampli per al públic, sinó ampli inclús per a els músics, on les formacions podran tocar en la seva totalitat, reduir un poc els formats de concert perquè la gent també doncs, no estigui en un mateix lloc durant molt de temps, fins i tot pensant que és a l'aire lliure. L'altra, la possibilitat de que anem a tindre de poder controlar els accessos i el com va assentar-se la gent i sobretot el que estem parlant, és a dir, si un espai tancat cultural ja segur, doncs a l'aire lliure,
amb una sèrie de controls i tot el tema, lògicament doncs va ser-ho també molt. Es va agradar la idea i el que van fer és esperar fins a la pròpia setmana de festes, a més d'una forma curiosa, perquè jo ja ho vaig dir en la roda de premsa, però ara també ho torno a recordar, que que curiositat que un dia 22 d'abril estigués presentant els concerts de saltació festera, no? Quan el més lògic en volta de presentar aquests concerts és que estiguem passant per davant dels carrers per on transcorrís la festa. Pues bueno, la circumstància, la cosa ha vingut així, i amb el bueno, i també alegria de poder comunicar aquesta notícia dels concerts d'exaltació. Correcte, sobretot per les entitats. Jo penso que ara mateix estan en una situació igual que molts altres entitats col·lectius i la pròpia ciutadania, on necessitem fer coses. És a dir, la mostra de tot això és els propis caps de setmana que hem tingut, doncs, els sons de la festa, el mercadet, la presentació de la revista. La gent té ganes de festa i té ganes de fer coses i té ganes d'eixir. Aleshores, amb mesures, amb seguretat i amb possibilitats, que anem a dur-ho a lo possible, doncs anem a fer aquests concerts d'exaltació festera que la gent estava esperant. Els concerts d'exaltació festera que, per cert, es faran en l'amfiteatre de la zona nord, pot ser? Correcte, l'amfiteatre de la zona nord, que és l'amfiteatre Amando Blanquer, i que esperem que la gent doncs, pugui acudir amb tota seguretat per a gaudir d'aquests concerts. Recordem, seran el dia 8 i 9, els concerts que són dissabte són a les 7 i mitja, els que són el diumenge són a les 11 del matí, són hores que la gent perfectament pot després tornar a casa sense toque de queda. Totalment, a més és el que estava comentant, és a dir, fins i tot vam pensar en els formats dels concerts, vam parlar de formats que no se'n passaren d'una hora i pico, vull dir que no foren doncs com hem fet, per exemple, en el teatre, que són amb un tall pel mig, amb un quart d'hora de descans. Hem buscat un altre tipus de formats. Fins i tot ells han adaptat a la seva circumstància. En el cas, per exemple, de la Nova, no? Fan una cosa curiosa, van a fer una peça de cadascun dels actes, no? De les festes. Sí, pareixia com si ens havien llegit un poc el tema de la proposta, no? Però bueno, ells, de fet, quan m'ho van comentar, dic, ostres, que xulo, m'agrada moltíssim. Ells van fer pues, el pas de la festa en la música, pues, en tot, fins i tot anant un poc més enllà d'això. Ells contemplen fins i tot les glòries, vull dir que amb un passodobles. La veritat és que són apostes molt bones i els programes són molt bons i molt variats. També molt clàssics, no? En algunes... Molt clàssics, amb moltes estrenes també, vull dir que tenen un poquet de tot. Quines estrenes tindrem per ahir? Recordo una que es diu Ben Alafar, que la té precisament la Nova, que curiosament està dedicada a una persona molt propera a mi, perquè està dedicada a mon tio Rafa Palmer, i que està escrita per José María Baixa Torres, que la veritat és que esperem amb molta ànsia d'escoltar-la, perquè vull dir, és una cosa que li dediquen a algú una marxa, doncs no és molt habitual, vull dir, és algo excepcional, i esperem doncs, que puguem escoltar, conjuntament amb marxes com el que tu has dit, vull dir, n'hi ha altres doncs, molt clàssiques, i a més inclús molt, per part d'ells, de les entitats, molt, molt rebuscades, han sigut com per a retreure homenatges, com per a recordar aquells que no estan amb nosaltres. Van a tocar precisament dos de les bandes, tocaran un passodoble molt curiós, en un títol molt apropiat per ara, Tristezas i Alegrías. Vull dir que imagina tu, fins i tot pues ara, en aquests moments, tots ens ve al cap tot el que estem patint i fins i tot per adaptar-ho als programes de música pues, també estan fent-ho les entitats. Bueno, Raül, esperem que el proper any pugues estar presentant les coses d'exaltació festera en febrer o no sé, en gener, sí. I que tot torni a aquesta normalitat que tots busquem. Això és el que esperem tots. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Per part de la Corporació Musical Primitiva d'Alcoi, agraïm molt a l'Ajuntament que hagi fet possible els concerts d'exaltació a la música festera. Per la nostra part, enguany no podrà ser el nostre estimat Diumenge de Rams, però intentarem fer disfrutar al públic igualment. El concert serà el 30 de maig a l'Amfiteatre de la Zona Nord, Amando Blanquer, a les 11 del matí. Per comentar un poc la programació, nosaltres començarem amb Tristezas i Alegrías de Evaristo Pérez Monllor, un poc
per voler evocar aquesta tristesa tan gran que tenim per la pandèmia, però també amb l'esperança de l'alegria d'eixir més forts que mai. Continuarem amb Penya Cadell de Francisco Esteve Pastor i seguidament Tormenta Pirata de Ramon García, que serà l'obra més contemporània que trobarem a la nostra programació. Seguidament vendrà El Guerrer per evocar el nostre estimat company i exdirector Ángel Luis Ferrando i continuarem amb Desperta't al Coll de Gregori Casasempere, una peça molt estimada per a nosaltres en actes com Estiuritets o el Dies Músics. Seguirem amb la segona part, amb Chano. Volem fer, evocant el nostre nou director, Francisco Valor, ja que ell s'ha criat a esta fila perquè és en la que toca la seva banda de cosentaina. Continuarem amb Cruz Llan de José Rafael Pascual i finalitzarem en Tarde d'Abril de Mando Blanquer i El Barranc del Cid de Rafael Mullor Brau. Sí, hola, bona vesprada a tots. Agrair en un principi als mitjans de comunicació per donar-nos l'oportunitat de poder difondre aquests concerts i a l'Ajuntament particularment també, perquè gràcies a ells pues, es poden fer estos cicles. Des de l'agrupació musical Serpis d'Alcoi pues, hem seleccionat un programa que esperem i estem convençuts de que el públic assistent pues, gaudirà d'ell. Començarem en el Passadoble al Cel, com que no està dedicat per la mateixa, evidentment, sí que volem fer un xicotet record i homenatge a totes les persones que, per desgràcia, en les situacions que correm, pues, mos han deixat per aquesta pandèmia i en ella arrencarem. Continuarem en la marxa cristiana Concòrdia. Bueno, disculpeu, dir que el Passadoble al Cel és de Francisco Valor Llorenç. Val? Continuarem en la marxa cristiana Concòrdia de Luis Seguí. Tocarem una clàssica molt coneguda per tots, una marxa mora Guàrdia Galifiana del mestre José Pérez Vilaplana, el Passadoble Tallo de Francisco Esteve Pastor, la marxa cristiana L'Ambaixador Cristià de Rafael Mullor Grau, el Passadoble Festers de Sant Blas, que el va fer un músic nostre que l'any passat també per enfermetat, per càncer, pues, mos va deixar i ja teníem previst fer-li, però vindre el que va vindre i no podeu fer, pues, el mantindrem enguany i en homenatge d'ell pues, tocarem este Passadoble. La marxa cristiana Arcum, d'Òscar Xàfer Serrano, el Magdi, marxa mora, de José Pérez Vilaplana, i acabarem en un Passadoble Pintura i Teatro, fer per un músic de la nostra banda, Joan Botí González, que l'ha dedicat a seus pares. Evidentment, aquests concerts que anem a fer nosaltres, per exemple, per les circumstàncies pues, no hi haurà descans, es farà tot íntegre i res més. Esperem que el programa seleccionat pues, la gent pues, que el visca i estan contents. Hola, bona vesprada a tots i a totes. Res, en primer lloc, igual que meus companys, volia agrair a l'Ajuntament el continuar apostant per la cultura i la música, en aquest cas, i dur a terme els tradicionals concerts d'exaltació de la música festera. Enguany eixim del Calderón, que normalment són ahir, per fer-los a l'aire lliure i en aquest cas el farem en l'Auditori Amando Blanquer de la zona nord. Nosaltres, la nostra banda, la Unió Musical d'Alcoi, el farem el dissabte 29 de maig a les 7:30 de la vesprada. Val? I hem pensat, bueno, el mestre, el director, ha triat un repertori, val? Pensat sobretot per al públic, per a poder agradar. Són peces molt clàssiques, totes elles, que de ben segur tot el públic, tots els festers, músics i amants de la música s'agradarà, o pot agradar o no, bueno, això hi ha cada uno que veja, però són obres que són molt conegudes. Val? Passa a dir-vos el programa que tocarem. La primera peça que obrirem el concert és Umda, és una marxa mora del mestre Ferrero, que va dedicar al nostre director al 1962, i per això són les inicials de la nostra banda. Continuarem el pas doble del mestre Murer Esteve Estallo, val? Molt conegut, guanyador del concurs de composició de Sinal Coi. Una marxa cristiana també del mestre Ferrero d'Ontenient, Bonus Christianus, molt coneguda i molt interpretada així als nostres carrers. Un pas doble que crec que ja interpreten els nostres companys, Tristeses i Alegries, una meravella de pas doble de Baristo Pérez Monllor. I tancarem la primera part del programa amb la Fiesta del Santón. És una marxa àrab de 1911 de Camilo Pérez de la Porta, també molt, molt bonica. I després, en la segona part,
continuarem amb peces típiques, alcoyanes no clàssiques, que de ben segur que les coneixem totes, que és Suspiros del Serpis, del mestre Carbonell, de 1954, la marxa cristiana del mestre Blanquer, que no pot faltar mai, Blanquer i Molló són les que dic jo que no podem faltar en els nostres concerts de la nostra banda, tocarem Tino Herrera, de fet és l'obra més moderna i és de 1995 que toquem a aquest concert enguany, un pas doble dianer molt sentit a les dianes així alcoyanes com és Mi Barcelona, de Julio Laportellín, i per acabar el concert hem volgut fer un xicotet homenatge a la nostra filà, que bueno, ja l'any passat no vam poder estar junts, enguany tampoc, però bueno, esperem que l'any que ve ja sí, val, tocant les dues peces que més ens identifiquen com a unió entre banda i filà, que són Els Llaneros Dianers, de Rafa Mollor-Grau, obra que interpretem en la Diana, i per acabar el concert, en la marxa Moro, Llanero i President, de José Albero, que és la peça característica o més representativa de la filà llana que interpretem durant tota l'entrada. I res, esperem que el públic i assistent gaudisca del concert i estarem encantats de que vinguin a veure'ns i a escoltar-nos, sobretot. Hola, bona vespre. Bueno, des de la Societat Musical Nova del Coi pues, volem convidar-vos a aquest concert molt especial per a tots, perquè la veritat fa molt de temps que la banda sencera no toquem junts. Hem estat fent molta llavor cultural des que ha començat aquest tema de la pandèmia, però el que és en la banda sencera, pues, este concert de festes que ens brinda l'oportunitat l'Ajuntament de poder-lo realitzar en un altre format i en un altre lloc, pues, ens dona l'oportunitat de poder ajuntar-se de nou. Nosaltres hem volgut fer algo un poc novedós i al mateix temps més clàssic no pot ser. Pensant què podem fer, tenim poc temps, la veritat és que és complicat ajuntar-se a passejar, d'assajar a l'aire lliure i demés. Què podem fer? I mirant el repertori de festes van dir, ostres, podem fer les festes, ni més ni menys. Començar el dia de la glòria, fer la glòria infantil, fer la diana, fer l'antra cristiana, fer l'antra mora. Entonces, això és el fil conductor del nostre concert. I per suport, les peces més representatives i que sempre toquem habitualment al carrer. Tenim la sort de que col·laboraran en aquest concert per a fer la presentació i per a donar-li fil conductor a aquesta idea, Maribel Rodríguez Vicedo i l'ambaixador cristià Ricard Sanz, que estan preparant un guió i estan preparant, en fi, moltes sorpreses. Jo crec que quedarà una cosa molt xula. I en quant a les peces, pues, ho hem agrupat, començaríem en la Glòria Major i tocaríem Quin Passo Doble Més de Glòria Major que Mi Barcelona. Continuaríem en la Glòria Infantil i tocarem Aitana de Tomàs Olsina Ribes. Després aniríem al Dia dels Músics i en el Dia dels Músics un moble més. Després, la Diana, Suspiros del Serpis, que toquem sempre a la nostra fila en els Miqueros. Després farien l'entrada de cristians i han col·locat pues, dos clàssics que normalment la banda sol interpretar molt, o bé en esquadres o bé en entraetes, com són Els Cristians de José María Valls i L'Ambaixador Cristià de Rafael Mullor. I per la vesprà se n'anem a l'entramora, que tocaríem en la nostra filà, que són els Miqueros, i evidentment està No ho faré més i el Moro del 5, que és més representatiu impossible. Se n'anem al dia siguient, la segon diana, on habitualment toquem Segrelles, de José Pérez Vilaplana. Per la vesprà, La Provesó, 23 d'abril, de José María Valls. Tenim també una estrena d'una persona, que li han dedicat una marxa mora que és molt volguda en la banda, com és Rafael Palmer, una persona que apreciem moltíssim i que mai es perd un concert de festes de la nostra entitat. Entonces, José María Valls li ha fet una marxa mora que es diu Ven a la Far i l'estrenarem. L'han posat en este lloc perquè ahir estaríem en el Dia de l'Alardo, i utilitza part dels temes. José María va escriure les fanfàries per als ambaixadors, que és algo que es fa des de fa 3-4 anys, i ha gastat algun tema d'ahir. Entonces, hem aprofitat eixa connexió i anem a gastar-la per al dia de l'Alardo. Ahir l'ambaixador cristià ens prepara alguna sorpresa també, que crec que pot quedar molt xulo. I per acabar el concert, tenim la paració de Sant Jordi i eixa processó d'Acció de Gràcies, interpretarem Jordiet, de Gregorio Casas en Pere Juan. Per supost, l'himne de festes per acabar,
les festes com toca i, en fi, convidar-vos a aquest intent de representació de les festes que segur que il·lusiona i que la gent ho tira molt de menys. Serà el concert el dia 8 de maig, dissabte, a les 7:30 en l'amfiteatre Mando Blanquer.